Bon dia des de la cúpula del Coliseum. Avui és un dia molt especial, sempre que gravem un podcast és especial, però avui una mica més, perquè donem la benvinguda a una nova anfitriona, Cristina de la Iglesia, programadora de Balanyà en Viu. Benvinguda, què tal, com estàs? Hola, bon dia. Molt bé, però una mica nerviosa, Aprofitem que estrenem, a més, Mesures Extraordinàries el 28 de maig, que va d'una família que organitza el funeral de l'avi. I de com la mort no només s'endú els nostres éssers estimats, sinó també una part important dels estalvis. Ja, és que un funeral bé costa com uns 8.000 euros, crec, a Barcelona o així, que, home, no està mal, i això que ni el veus. És que és heavy, Només faltaria vendre entrades. Ja. Bona idea, per línia de negocis. Bueno, ara parlarem. Sí, perquè per parlar de tot això avui ens acompanyen Carmen Marfà i Iago Alonso, que són els autors i directors de Mesures Extraordinàries, que a més acaben d'estrenar la pel·lícula Wolfgang, i els hem tingut al Borràs amb èxits com Ovelles, La pell fina i properament a la següent temporada amb La presència. Mercè Arànega és l'Aurèlia, la viuda de l'Ovidi. I tot i que no necessites presentació, perquè tots t'hem vist a les nostres teles i a l'escenari, ens encanta presumir d'haver-te tingut amb Els gossos i d'haver-te gaudit amb Instruccions per fer-se feixista, Shirley Valentine o aquestes últimes setmanes amb Marie La Roja. I per últim, Francesca Pinyol. Ojo, tu no surts a l'obra, però t'hem convidat perquè sabem que tindràs moltes coses a dir, perquè qui no hagi vist l'últim capítol de la prèvia amb les Bàrbares, aquest és el moment. Perquè no ens facis patir, recordem-nos que hem prorrogat 2 setmanes més les Bàrbares. Perquè no passi res. Ai, sí. Prorroguem. I ets la nostra, ara ho dèiem, ets la nostra primera convidada repetida, Francesca? Quin honor. Sí, Bueno, a veure, Carmen, Iago, de què va Mesures Extraordinàries? Com s'us acut escriure aquesta obra? Que veu anar a un funeral i després us veu posar allà a treballar? O com va anar i de què va? Doncs Mesures Extraordinàries explica la història d'un home de 45 anys, el Toni, que és treballador però no té gaires diners, no té estalvis, com la majoria de gent, i que es troba que es mor el seu pare i que la seva mare té molt clar com ha de ser aquest funeral que mereix el pare, i ell veu que ni tenien una assegurança, ni tenien estalvis, ni tenen res per poder pagar aquest funeral. I amb l'ajuda de la seva filla, l'Emma, que és una noia de 20 anys, tramen una manera de fer el funeral a la seva manera, diguem. El problema és que la mare, primer, no ho sap, i llavors hauran d'intentar ocultar-li el seu pla, que és bastant esbojarrat, la veritat. Aquesta és una mica la premissa, i no explico gaire cosa més perquè la vinguin a veure. I se'ns va acudir, abans ho pensava, perquè aquesta és una obra que vam escriure fa temps, vam escriure en època de pandèmia i la vam estrenar en una sala molt petita, la sala Freiherr, amb un altre títol, es deia Instruccions per enterrar un pare, i allà, com hi havia la pandèmia, va tenir un recorregut petit i ara, gràcies a vosaltres, la veritat, hem pogut donar-li una nova vida. I se'ns va acudir una mica perquè vam veure... Jo recordo 2 notícies. La primera era que cada cop hi havia una notícia que cada cop hi havia més famílies que donaven els cossos dels seus familiars a la ciència perquè no podien pagar el funeral. Hi havia hagut un augment molt bèstia d'això de donacions a la ciència. Llavors era com impactant, ens va fer com pensar en això, en el que costa morir-se. I després també hi havia una notícia d'una... com t'ho explicaré? Era de Nova Zelanda, si no recordo malament, de gent que, jubilats, com un taller per gent jubilada que, en comptes d'anar a fer ceràmica o el que fos, anaven preparant el seu taüt. En sèrio? I era com una activitat... Directament, anar-se fent a la idea, customitzar-lo una mica, fer-te el propi, que no surti d'un catàleg. És totalment veritat. A mi m'encanta això. I aleshores això ens va donar per escriure una obra que parlés, per una banda, del preu de morir-se, que no és només deixar aquest món, sinó que els que es queden han de pagar totes les despeses que suposa enterrar una persona, i després com ens acomiadem en aquests casos, que és una mort natural, que és una mort ja per l'edat, que és una mort que és esperada, com
com ens acomiadem, o sigui, com és el moment en el que, amb els que queden vius, diem adeu a una persona que ha sigut important a la nostra vida. I volíem posar una mica sobre la taula què estem fent actualment, portant-ho a un extrem que és no tenim diners i hem de fer-ho d'una altra manera. Vosaltres hi penseu en la mort? Jo personalment, clar, cada vegada estic més a la vora, però, a veure, no, com tu deies, hi penso, però no d'una manera obsessiva, ni molt menys. A vegades penso que hi hauria de pensar més i preparar més coses, perquè la veritat és que jo, com aquest senyor de la funció, jo no pago res. Jo no em pago els morts, que es deia abans, no sé com es diu ara, jo no me'ls pago. És a dir, i com que no tinc fills i no tinc família directa, suposo que l'Ajuntament farà alguna cosa amb mi. No ho sé. Però jo pensava, he pagat tota la vida la Seguretat Social, no? Doncs si ens curen quan estem vius, per què no ens enterren o ens cremen quan estem morts? Doncs mira, una proposta. És una bona reflexió. Hauria d'entrar dintre dels serveis que ofereix el país. Per tant, que facin el que vulguin amb mi, m'és igual. Perquè tinc entès que el dels cossos de la ciència, com dèieu abans, molta gent, com que no té diners, dona els cossos a la ciència. Però hi ha tanta gent que els dona que la ciència ja no sap què fer amb tants diners. Ja no en vol més. Ja no en vol més. És a dir, que a mi la ciència no em voldrà ja. Sí, que estàs com pràcticament obligada a... No sé. És una senyal de protesta, no?, de la teva, Mercè. O sigui, de dir, ara espavileu-vos. No pago res i ja us ho fareu, tu. Clar, a veure, si tingués fills o tingués família directa, diria, vaya putada, no?, parlant malament, perquè els hi deixes amb ells el mort. el dia que torna. Però com que no en tinc, quan em trobin, algú haurà de fer alguna cosa. Si no em volen deixar allà... Ja s'apanyarà, Incorpore sepulto, allò que igual també quedo molt mona, però... Jo no és que pensi, però quan hi penso normal, dic, és que ja... Jo ja estic preparada fa molt de temps. Vaig cap allà. M'agrada molt un... No sé on ho vaig llegir, que deien que els orientals... els occidentals tenim la mort al darrere, no? I correm perquè no ens atrapi. I en canvi els orientals tenen la mort davant. I anem caminant cap a ella. Jo sóc més oriental. Ah, mira. Vaig cap a ella. És que això m'ha fet... O sigui, també, no?, pensant sobre aquest podcast, no sé què penseu, però crec que hi ha un canvi també a les noves generacions que parlen més obertament de la mort. Ara, últimament, si vamos al mundo celebrity, no?, el documental de l'Aitana, moltes entrevistes que he escoltat últimament amb Maiana Castillo tenen com l'amor molt present i són gent superjove. I crec que potser és un canvi, que abans també era com més tabú, aquest tema de morir-se, bàsicament, i ara, per tots els factors que ens envolten... Però tampoc té massa sentit que una persona de 23 anys pensi contínuament en la mort, sobretot quan la vida li va tan bé i guanya tanta pasta i és tan famosa. A mi em fa una miqueta de ràbia, què vols que et digui? Però bueno, això no té res a veure no amb té si res a demà veure, em creues al carrer. Però vull dir, als 23 anys pensar tant en la mort, no sé, és una mica no sé, no és natural. Normalment hi penses a mida que hi vas arribant. Depèn de les experiències, no? També. Jo hi pensava també de jove. Sí, però no d'una manera obsessiva. No, obsessiva, ni de gran ni de jove. Però és que això que jove. diu ella, vull dir, jo també he sentit Bueno, a la no sé si ràdio. obsessiva, però... Clar, és que si ets jove jo crec que és millor no pensar-hi gaire, perquè clar, si has de viure el que et que si queda de tens vida 25 sabent anys. que sent molt conscient de que s'acaba, No hi vius. vull dir, tots ho sabem que s'acaba. Sí, però Perquè ho veus. la Però bueno, és societat- millor, doncs, bueno, ja ho afrontarem. És que si no, no ho gaudeixes, no? Clar. Però estem vivint un moment, no? Pobres, la gent jove, jo penso, pobres. Sí, mira, ara diuen que hem de fer un kit de supervivència. Per això. Ostres, sí. Sí, aquí hi ha una trobada de teatre. Sí. Estem a la Tercera Guerra Mundial. Avui a la ràdio tot eren cachondeus d'una senyora amb un carro ple de paper higiènic. Aigües, ja estan preparant allò, refugis. Búnkers. Però han dit 72 hores, que trobo que és... Sí, Sí, molt que al final és poquet, no? poquet. És Què vols allò dir, que ens que m'és aniran a igual, buscar no? o que no durarem més? Exacte. Jo també ho he trobat molt estrany. 72 Perquè per 72 hores jo ja em Són moro, 3 ja dies. està, no sé. És com que et tallaran l'aigua 3 dies i la llum i I després te després la tot torna a la normalitat. Però bueno, en aquesta comèdia que farem, el que està clar és que la mort, tot això que estem parlant està bé, però això no hi entra, em sembla, diguem-ne. No. El comentari de la mort, el problema és què fem amb el iaio. Amb el iaio. El problema és una comèdia i és
què fem amb el iaio, com l'enterrem, és a dir, com la Mercè Aranega no, perquè ella no té ningú, però aquest té un fill, una dona i una neta, per tant, algú s'haurà de fer càrrec del muerto. És veritat que hi ha aquesta cosa, que és una cosa que passa a l'obra, no? Que s'ha mort una persona propera i aleshores hauries d'estar dedicant-te al dol, acomiadar-la, amb la gent que el coneixia, compartir moments, pensar, però per una altra banda hi ha tota una sèrie de coses pràctiques que hi ha una sèrie de gent que ha d'estar pendent que no deixen espai per compartir aquest moment, per juntar-te amb la gent que el coneixia i parlar-ne i recordar-ne. I en aquest cas, en aquesta història, està portat a l'extrem de no poden pensar ni un moment en l'avi, perquè tot és com aconseguirem en 1 o 2 dies enterrar l'avi. O sigui, ells estan pendents de fer l'enterrament, bàsicament. Bueno, jo, que sóc la dona de l'avi, diguem-ne, jo no ho sé, tot això. Jo no ho sé i jo em passo mitja funció dient heu trucat els de Fraga o els de Saragossa, no sé, els cosins de Sòria. Els cosins de no sé on, però has trucat els tals, els de Sòria. Heu trucat al tanatori, les flors, i em van enganyant, hasta que... Però per això també jo trobo que aquesta comèdia que és molt entranyable i molt maca al final. O sigui, estem parlant d'una situació que no és fàcil i que potser la gent... Ui, de fet hem canviat el títol. Per això, no? En plan, a veure, que la gent tampoc ho rebutgi, diguem. Però al final acaba sent una comèdia molt tendra i molt maca i divertida. Bueno, perquè, clar, en el fons, al final, la família és una família acomiadant-se d'algú. I, clar, si ho fas d'una manera bonica, l'obra té això i que realment té un humor, que hi ha bastant humor, però és un humor tendre, vull dir que no és encarnissat ni és un humor negre portat a l'extrem, sinó que és tot una família amb el seu patiment, obsessionats amb enterrar algú, però també volent-lo acomiadar com cal. Sí. Les històries entre el que és el meu fill i la neta, intentant com ho solucionen i enganyar l'àvia, és molt divertit, és molt tendre, pobrets, perquè van ficant la pota cada vegada. Sí. I algú de vosaltres té alguna petició pel seu enterrament? Vull que soni aquesta cançó, o jo vull que ho presenti, el que sigui. Jo ja no hi seré, és que a mi m'és igual. Jo cada dia dic una cosa. Jo no hi seré. Amb una llista, De més jove sí que deies això, allò, però després dius, és que jo ja no hi seré, és que no té cap sentit. Vull dir... Però sí que hi serem, no? Bueno, jo crec que no. D'alguna manera. Jo em presentaré de tant en tant. Clar, tu jo estaré jo. Estic insist. Segueixo aquí. Una corrent de vent. Creure en Què una segona tal? vida, però no hi crec, vull dir, no sóc creient, aleshores... Jo m'agrada... Jo no sóc creient, tampoc, però m'agrada creure que la meva mare i el meu pare estan... A vegades els hi dic... Prefereixo pensar, i que bé que s'ho deuen estar passant allà. No, però, per exemple, jo l'últim funeral que vaig anar, que va ser molt maco, hi havia un speech molt ingeniós, amb humor àcid, però i amb molt ben pensat, i va ser preciós. I, per exemple, aquesta no és una petició que se la va fer ell mateix, no? I va ser... no ho oblidaré mai. O sigui, va ser molt... Perquè era amb humor. És que, sobretot, per mi és admirable que en aquestes situacions també la gent pugui fer humor sense passar, sense res que sigui com algú mal rotllo, Una persona gran. Havia estat malalta, o sigui, estava malalta. Sí. Sí, a mi això, per exemple, crec que podria fer-ho perfectament, si és una mort. I sí, per exemple, jo també és veritat que sí que vaig anar a un funeral una vegada d'una dona que les seves filles li havien estat durant tota la nit vetllant i decorant el taüt, no? I realment era un taüt molt espectacular, no? Perquè perquè té coses de la persona que hi ha dins, no? I això contrasta amb els taüts que veiem normalment, que són
a més, estèticament horribles, o sigui, no sé per què els fan així, d'aquest brillo, bueno, no sé. A mi, sincerament, amb aquell acolxat, o sigui, no sé com es poden pagar tants diners per una cosa tan lletja. Potser sí, però jo què sé, hi ha coses més còmodes. Aquests acolxats deuen ser més cars. Segurament. Fusta de pi. D'això també parlem, el fusta de pi. Clar, jo crec que té un tema, o sigui, té a veure amb perquè a vegades vas a alguns que ho trobes tot com una mica fred, jo crec que té a veure amb que sigui autèntic i sentit. I si a més té una mica d'humor, és millor. Jo realment, a mi m'agradaria que fos una mica, no faré un spoiler, però com al final de mesures extraordinàries. Trobo que és una bona manera de tancar tant els vius com els morts, de deixar allà el record i seguir vivint, perquè al final és el que queda. Va, doncs ara que s'han plantejat algunes preguntes, jo crec que és el moment de donar la benvinguda a Jorge Mateu, que és... Hola. Què tal? Tenia un càrrec a una de les funeràries més importants del país. O sigui que, bueno, Jorge, com estàs? I a veure què ens pots explicar, què penses de... No hem fet moltes peticions, però què penses del que hem comentat? Hem fet moltes peticions, hem comentat moltes coses, no? Des del cost d'un funeral, que és bastant alt, no? Peticions, que no hem fet moltes, però cada cop hi ha més una tendència que ve dels Estats Units que la gent organitza el funeral en vida, no? I llavors demanen moltes coses, jo què sé, des de que sona una cançó o des de que pari el meu fill, i el més important que jo ho deixa pagat. Llavors tot aquest mort que deixen, sobretot que el mort sempre es parla del pagament, ja ho deixes tot arreglat, i cada cop hi ha una tendència. Als Estats Units ja quasi el 100% de la gent ho deixa organitzat. I a més que ja fan una festa quan la gent es mor i que culturalment no estan com aquí, que encara tenim molta pena, no? En comptes de celebrar una part de la vida, encara tenim aquesta pena encara d'anar ja tots allà al tanatori, estar moltes hores al tanatori, que això jo ho veig una mica, no sé, ens centrem més en despedir-nos que en celebrar el que hem viscut. Però és supercultural, això. És molt cultural, sí, però va canviant, cada cop més, el que dèieu abans, que la gent jove cada cop més parla de l'amor, hi ha molts inputs, hi ha sèries a Muertos SL... És que hi ha també moltes sèries. Que no s'allunya molt de la realitat del que passa allà. Sí? Sí, és heavy, però... És de miedo. Sí, és heavy. I cada cop la gent està com més conscienciada i cada cop se'n va cap a un lloc més laico, no? Jo no sé com es diu en català, laico, que religiós, i cada cop es fa una mica menys agressiu el tema de l'amor, no? Llavors estem anant cap allà. Però bueno, jo he viscut coses, no sé, des d'uns castellets fent un castell a fora del tanatori, uns moteros cremant roda allà fora del tanatori, de sobte arriba quatre dones, suposades dones, per reclamar l'herència, que dius, bueno, esto com l'arreglamos? És el moment. Però és un esquetx o és veritat? No, és veritat, és veritat. Ah, van arribar 4 dones a l'enterro. Soy jo la que, quan estàs organitzant tot, soy jo la que vull l'herència. Llavors tens que ja anar a un judici per a veure qui és qui, no? Però de mentre se'l pot enterrar, no? Sí, de mentre, sí. T'imagines que estàs allà al tanatori i t'arriben 4 dones que soy jo la que... Si el dia del tanatori és quan ho diuen? Bueno, quan abans d'organitzar tot, arriba un declarant, que normalment és el fill, normalment és la dona, però clar, quan ets una mica así, un poco pieza, pues t'arriben 4. Dios. I dius, vale, a ver cómo nos organizamos ahora, no? Però sí, això ha passat. I després una cosa que, ara que parlo de mesures extraordinàries, ens va passar un cop que hi havia una difunta que no cabia a la caixa, no? I llavors això, clar, tens 24 hores per organitzar això. Llavors em venia a la ment, mesures extraordinàries, vam tenir que agafar una altra caixa i juntar-la, perquè en 24 hores aquesta dona pogués estar... Sí, 2 taüts. 2 taüts, era norma, sí, era norma. I al final va sortir bé. Al final sí, al final va sortir, però clar, imagina't, són coses que s'organitzes... Però Quin size, XXL. Sí o no? Per llei sí. T'han de ficar una caixa. Però veus, això a mi no m'agradaria. És per llei, eh? És per llei. A una caixa. És per llei, A dia d'avui és per llei, encara que sí. t'incinerin, clar. Encara que t'incinerin. T'incineren amb la caixa. Amb la caixa. Ah, i té que ser una caixa, o sigui, per llei, o es pot fabricar un ataúd?
A dia d'avui té que ser una caixa que estigui homologada, però clar, hi ha molts projectes de fer caixes de cartons o fer unes caixes una mica diferents, perquè el que dèieu, no? Són molt lletges les caixes. O amb foradet. Però homologada. Per respirar. Per què vols un foradet? Foradets per respirar. No, sí, perquè imagina't que no estàs morta del tot. Bueno, és que... Això sí que m'he obsessionat Ai, calla. alguna vegada. Jo, en canvi, això Et fiquen a la caixa i de cop fas... Però se n'assegura. Això ho deia la Lolita. La Lolita ho va dir al Veus? programa del Marc Giró, que deia mi Això. mayor miedo es que me entierren viva. I aleshores demanava diverses coses al taüt, no? Una escala, La llanterna, llanterna, les claus del mausoleu, per si un cas... Orfidal, Un orfidal, una aigüeta, Orfidal. 100 euros, unes sabatilles, no? Tenia tot un llistat, sí. que és molt divertit. Un paquet de tabac, suposo, De no? tota manera, si tens... El mòbil, Dos birres. El mòbil, el mòbil carregat. fiquen dins. Hi havia un vídeo, no sé si ho heu vist, d'un tio que l'estan enterrant i comença a parlar. Toc-toc, i va gravar un vídeo abans de morir-se. Ah, sí. Que fa molt fred aquí dintre, no sé què, està get molt me out of fosc. here. No. Això ho podeu veure a YouTube, aquest. Això que és una broma. És una Una broma que broma, va però el gravar. tio estava mort, però clar, estava imagina't mort, que i l'estan la família enterrant no ho sabia. i la família no ho sabia, clar. És una broma de La molt gent es mal comença a mal, riure, no? comença a plorar, i hi ha una mica de tot. Home, Sí. jo el que veig que hi ha una feina de futur que és funeral planner, no? Sí, mira, això, quan fèiem brainstorming, que al món funerari també es fa, no només a les agències de comunicació, sempre es parla de la wedding planner, però el del funeral planner també té molt sentit, no? I me'n recordo que a algun funeral d'algun amic meu hem fet coses molt maques, no? O sigui, des dels fills que agafen el taüt, que tampoc es pot, no? Però baixen des de la casa fins a l'església, agafen el taüt els fills, això és molt maco, no? Això a pobles sí que es fa, però aquí a Barcelona és més difícil, no? Però... I què és això de que dius que la família no pot portar el taüt als Estats Units? Sí, no? Perquè ho veiem. Això sí, però aquí a Espanya hi ha un tema, tens que firmar com a autoritzacions, però aquí a Espanya no pots portar el taüt, tu el tens que portar gent que està... Sí, a més ho porten amb un carrito, normalment el porten amb un carrito. Per això, amb un Però carrito. jo he vist aquests, els toreros i... Sí, gent famosa, sí, de és Alba, tot això que fan. Clar, deuen demanar el permís. Sí, és més solemne. Però perquè són Fan un costaleros. passeillo. Estan acostumats. Ja estan acostumats a carregar. O sigui, no pots conduir ni el cotxe fúnebre, tampoc el pots conduir, tens que demanar un permís, o sigui, està tot molt legalitzat en aquest aspecte. Bueno, aquí el problema de és un mesures negoci. extraordinàries... És un negoci. És un negoci, i tant. Comencem amb les preguntes ràpides, no? Sí, comencem amb les preguntes ràpides, que avui les comença la Cris. Com s'ha estrenat? Començo jo, sí. Si féssiu l'últim sopar, què seria? I ho demanaríeu per Globo o aniríeu a algun lloc en concret? Jo no he demanat mai Globo. Jo tampoc. No, Vale, no soc com de seria Globo. l'últim sopar, Francesc? El meu sopar? No ho sé, clar, depèn. Una sopa miso Jo és millor. que em vull morir d'un atac de cor. Jo no vull estar malalta ni res. Jo em vull morir d'un atac de... Sí, un atac de Però el cor, dia abans, el sopar del dia abans, doncs. pues normal, Si amb ja un ho gramona sapiguessis. imperial, saps? Amb els amics, ja et trucaré. Un gramona imperial i, no sé, pernilet bo, un sopar bo i un bon cava. Jo també bastant. Faria un soparillo amb els amics. Jo el faria a casa, em sembla. A casa. Sí, el faria a casa, no me n'aniria por ahí. Vale. Faria a casa. Jo crec que també soparia a casa, perquè en un restaurant, imagina't que, jo què sé, comença a anar malament, el cambrer batat, jo què sé, és com que complica un moment maco. Clar, o sigui, es va... Va, exacte. Oye, va. Total. No. Realment el què sopar no m'importa tant com amb qui, no? I jo crec que això sí que m'agradaria estar amb la gent que estimo. Però el què, home, un pernil bo, segur. Vale, pernil bo està guanyant. Jo, no sé, a casa, i mandonguilles o alguna cosa així. Una cosa molt de guiso d'aquest, de l'àvia, una cosa molt feta a foc Calenta. lent. Sí, al final ja no em queda temps, que com a mínim el menjar. Jo de menjar, que no he dit res de menjar, però ja sé que al vespre senta malament, però és igual, si l'endemà t'has de morir... A mi la paella m'agrada molt, una paella sequeta, d'aquelles primetes, Socarraet. Amb el socarraet. un socarraet d'aquests. Dius, sí em senta Vinga, malament. hidrats, per parlar. Sí, total, el dia següent hi és. Fem el pernil i després l'arròs. Home, t'imagines que pots veure tot el que vulguis, el dia següent ja hi ets. Ja està. Jo a casa també, jo li demanaria a la mare el plat favorit de sempre, que fa unes albergínies a la parmigiana, perquè és italiana. Ah, molt bé, bueno, clar. Unes albergínies i després em posaria la cava fins on pogués, Home,
Si el dia següent no hi ets, o sigui, faria tot el que no he fet en tota la vida. Correcte. Sí, mal de cap no tindràs. Jo m'empatxaria dolços, ho tinc claríssim. El meu sopar seria dolç. Ja, Bueno, sí, el dolç. jo el A poso. tope. Xutxes. I ja patarem, no? Exacte. I tothom a casa, eh? Tu també a casa? Jo crec que no. Ja tens molt de sortir. Jo crec que aniria al meu restaurant preferit de la Cerdanya. Vale. I ja està. Cerdanya, eh? Sí, m'he de morir. Jo mai ho havia pensat. Jo crec que agafaria els meus amics, en comptes d'aquests pagar el funeral, i diria quin és el millor restaurant ara mateix en tot el món, i cap allà que anem. Pensa que et mores a l'endemà, Millor has de trobar un avió. No, però clar, si és a No Kuala trobaré Lumpur... jo, no trobaré jo. Que es repatriarà. Exacte, es complica, repatriar el seguro de viaje. Aquí hi ha molts bons restaurants, també em conformo. Exacte. Però bueno, fa més gràcia com anar de viatge. És de Perú, el millor restaurant? El 1000. Nos vamos a O Lima. el d'esto. vamos No, no està com... No hi havia també per Copenhague. No sé, m'estava Sí, pensant sí, jo ah, a Copenhague. A Copenhague, era. Ah, molt bé. Com, sí, com de ver. Molt Es bé. que no está en el mismo sitio. Bueno, va, següent. Vale, aquesta. Perquè aneu lliures de pecat al cel. Feu una confessió. Escuchamos pero no juzgamos. Tampoc no tenim res. No. Lo que he mentido hasta el último día. Y me lo llevo a la tumba. me lo Ya llevo a la está. I no et sents culpable de res ni res. Jo tampoc, jo no. Bueno, si em sento m'aguanto, però... Bueno, jo sempre m'he recordat, i no sé per què me'n recordo encara, i em va saber greu, que vaig robar unes xutxes quan era petit a una botiga i no em van pillar. I sempre he pensat, hòstia... És culpable. En sèrio? Sí, sí. Et sents culpable? Potser... Bueno, culpable, no culpable, Perquè t'ho però emportes. Malament. que és una cosa que em podria haver oblidat, perquè ja fa moltíssims anys, jo era molt petit, però no me n'he oblidat d'aquell moment de sortir amb els col·legues amb una bossa de xutxes i pensar, ens han pillat. Però només un cop has fet això. Només un cop, sí. Uns quants, jo ho estic veient. Era un clàssic, Quan érem petits, uns quants allà... era un clàssic anar al Corte Inglés i amics que els pillaven. I aleshores els portaven com amb els de seguretat i ens deia, ja no, això no ho podeu fer. Però jo al Corte Inglés no havia anat, no, jo a la botiga de xutxes. És veritat, sí que recordo una cosa i no la vaig confessar. Quan tenia 10 anys, la meva àvia era portera de la Ronda Universitat i jo vaig travessar el carrer o el carrer Palai i va venir, la meva àvia no era una molt bona persona, la meva mare sí. I la meva àvia, jo li vaig agafar molta mania i no sé què li va dir a la meva mare, perquè la nena ha travessat per aquí. I jo li vaig dir, no, àvia, he travessat per allà. I la meva àvia, què dius? I era mentida, tenia raó la meva àvia. I jo que no, i plorant a la meva mare, i la meva mare em va dir, tranquil·la, que et crec a tu. Doncs la meva mare es va morir, jo tenia 28 anys, i vaig pensar, li dic o no li dic? I vaig pensar, no li dic. La iaia va mentir. És veritat, no m'havien recordat. Hi ha cosetes petites I a que... vegades he de dir, hòstia, ni al moment de morir-se la mare no li vas poder dir que la iaia deia la veritat. I no em vaig atrevir, vaig dir que no, que la iaia mentia. I així Però es és va molt bo quedar. que en moments així tan importants, Tonteria, sí. un moment tan... És que a mi sempre m'han enxampat, sempre. O sigui, no sé. O sigui, no és confessió, Perquè no és fet. m'he escapat de casa i he posat allà com un nino allà i em vaig gravar roncant i tal amb un casset, la meva mare em va enxampar. Sí, t'ho prometo. Sí, sí. Estava massa currat, per això et van enxampar. La meva mare va dir, perquè jo dormia a dalt i va pujar i va dir este no és mi hijo, roncando ja, però si té 16 anys, què està aquí roncant? I vaig gravar com una respiració i tal, em va enxampar. Després, el que deies tu del súper, que la meva mare em va veure en carmelos, la meva mare no comprava carmelos mai, o sigui, no entrava sucre a casa. I em va dir aquests carmelos i vam anar al súper i jo amb la caixera ja, bueno, perdón, es que ayer me llevé esto, imagina't. O sigui, el malament que ho vaig passar, no? Amb 5 o 5 anys. O sigui, és que m'enxampen sempre, no sé. Ho faig malament, no sé. Si haguéssiu d'escollir entre com i quan moriríeu, què preferiríeu saber? Què preferiríem saber, si com O o quan? quan? Clarament com. Com, perquè si és Com que molt... com? Sí, perquè si és molt dolorós posar-hi remei. No. És a dir, et diuen com... Tu quan? Perdona? Jo com. Jo crec que- com. jo- Clar, podria dir. imagina't que et diuen com? Doncs moriràs d'una mort molt dolorosa. Doncs hi poses remei. No, tu vas treballant. Depèn. O que vas treballar, no et suïcides Però amb el el dia quan abans. també O et treballar-t'ho. suïcides per no acabar amb Eutanàsia. aquesta... Clar. No cal suïcidar, Bueno, eutanàsia. bueno, depèn, si no te la volen donar...
Ostres, jo potser el quan, és una mica... Nosaltres també opinem que el quan... Sí. Jo ho veia claríssim, el quan. Sí, jo també. És un compte enrere molt clar, jo crec que és Clar, Millor, així aprofites. però imagina't que et diuen 105 i dius, bueno, Me lo tomo con calma, però si et diuen 33... carrer. si diu 45 dius, mira, queden 3 anys. Vale, però si és una mort dolorosa. Que no Però és que no la podràs evitar igualment, encara que Sí, la sàpigues pots evitar. Però no saps quan. Pots posar fi a la teva vida per no haver de patir durant un any una malaltia llarga, enutjosa i dolorosa, clar. És veritat que si saps quan, t'allibera una mica. Clar. No? De dir, Sí. mira, ja està, serà aquest dia, doncs ja està. És veritat que el compte enrere... A la que dona falti... ansietat, Però és que a la que falti un any estàs cada dia comptant, bueno, un una dia, un setmana. dia, un dia. És veritat, Uf, quina obsessió, per l'amor de Déu. Sí, però aquell és any... com, depèn del que sigui, però si és una malaltia també, la que comencis... Bueno, també Mira, t'està no me amb digas ni cómo ni ansietat. cuándo. Totalment, això sí. Però és Que passi. graciós perquè entre nosaltres, en plan, quan segur, 100%. tothom dirà quan, què farem aquí i tal, i ara quasi tots Jo com, t'ho tinc claríssim. A qui convidaríeu al vostre funeral o cerimònia i per què? Jo no puc contestar perquè Ella no hi ha funeral. no hi haurà... No hi haurà, per tant. Jo a tothom que vulgui, total. Vale. Però jo és que penso que hi seré. Jo tinc la cosa que... I tant que hi seràs. Seràs però morta. Sí, però jo sempre penso que encara que estigui morta, Sí, seria maco, ho estarem mirant. ho estaré mirant. Tranqui que no serà, seria fantàstic. Jo m'ho vull imaginar així. Jo crec que sí que ho veus. Bueno, no ho sé si ho crec molt, però... M'agrada Bueno, pensar que has pensat que tu sí, estàs ara. veient qui plora, qui no. Sí, no? Des de... Allà. Aquí li sap més greu. Sí, aquí sap més greu. Qui està content. De dir, però què fa aquest aquí? Sí, aquest. Des de quan ve ara? Sí, una persona com que es passa de trista, en plan, no ens portàvem tan bé. No sé per què fa tant drama. Això m'encanta. Per això jo vull veure tot. Tothom que vulgui, no? Sí. Al final, amics, enemics, no? Amants, tampoc amants. Que vayan passant. Es trobin allà, no? Quina liada el que s'ha explicat abans. No, és una liada, De molt, quatre és una liada dones, molt en gorda, general. molt grossa, perquè tu no saps què fer al final. Clar, al final té que ser un jutge que digui, bueno, pues és vostè, no?, la que va Però tot eren, recibir. diguem, parelles no casades o així. És que elles potser no es coneixien entre elles, segurament. És que també és un moment dur per elles d'encaixar Clar, de això. repente van arribant, hòstia, tu també, i clar, es forma ja un corrillo interessant. És que un tema que no hem parlat, la de secrets que es deuen desenterrar o Destapar, no? després de que algú mori. Típic amant... Però com tu ja no hi ets. O que Clar. se'n van a la tomba. El marrón se lo comen otro. Però jo crec que és més fàcil, i més avui en dia, que es destapi que no que se'n vagin a la tomba. Clar, si algú té un amant, per exemple, és possible que aquest amant vagi al funeral. Lloc on us agradaria anar abans de morir. Jo sóc un amant de l'Àfrica. Hi he estat moltes vegades i tornaria tantes vegades com pogués a la meva vida. Jo és que abans de morir, com veig que em queda poc, ja estic bé aquí. No em vull bellugar gaire. Barcelona. Sí, Barcelona. M'he bellugat molt. Ara ja no tinc ganes de bellugar-me molt, ja. Estic una mica, però ja m'estic preparant. Sí, a mi m'agradaria molt anar a Japó, per exemple, però és veritat que ja començo a veure, per l'edat que tinc, que hi ha molts llocs que no aniré. I és... Costa assumir-ho, Sí, costa assumir-ho, la veritat. Però bueno, és el que hi ha. També crec que a mesura que et vas fent gran també vas acceptant que hi ha moltes coses que no veuràs i no passa res. No passa res. No, totalment. Llavors, bueno, però sí, a Japó m'agradaria anar, si puc. A mi l'Antàrtida. Que Curiós. Sí. Que m'interessa. Jo, si ho fem bé, i jo amb el Carnaval de Rio. Una rua d'aquestes, veient una mica la samba i tal. Molt bé. Si ho fem-ho bé. Passar-ho bé, totalment. Està bé. I si haguéssiu d'escollir una sèrie o pel·lícula per veure eternament, Hòstia. alguna que diguéssiu aquesta, com Mi sitio seguro. Clar, a mi, amb Friends, per exemple, em podria passar. El que passa que no sé si... Encara els miro, que me'ls sé de memòria tots els capítols. I encara rius, I encara ric, però és veritat que
no sé si per l'eternitat, buscaria algú que no em sabés de memòria, saps? És l'última. Clar, clar. Jo segurament la pel·lícula del Padrino, aquesta per mi és... Abans de morir et poses una bona dosis de Padrino i et mors tranquil. Jo la sèrie de Larry David, la de Curb Your Enthusiasm, que aquí la van traduir com el show de Larry David, que són com 10 temporades, 11, i Clar, almenys que tingui diverses temporades és d'agrair. Ja crec que ja ha dimitit de fer, però crec que és una bona manera, perquè a més tota l'estona és treure coses que fem malament en vida, vull dir que ja em sembla bé una bona manera de marxar. No ho sé, no tinc perquè... Estació d'enllaç. No, perquè, no sé, se m'obliden molt, no segueixo massa, no tinc plataformes, aleshores sóc molt àcrata mirant coses a la tele, no ho sé. No sóc tampoc gens mitòmana, però gens. A vegades em fa fins i tot ràbia i no... Més aviat et diria algun llibre, ara no sé quin, que el podria llegir una i una altra i una altra i una altra i una altra vegada. Abans em quedaria amb algun llibre. Sí, jo també sóc més de llegir, però pel·lícules, al cine m'agrada molt. Però suposo que escolliria alguna cosa que no hagi vist, perquè si ja ho has vist, mira, igual veuria aquesta que has dit tu. Et fies de l'Iago. Sí, La sèrie aquesta. Anirem directament a l'última pregunta, que és que conjuntament penseu una pregunta per al convidat que tindrem en el pròxim podcast, que no us direm qui és, però la tenim que fer. I feu una pregunta, perquè si no ja ens feu el podcast sencer. Però no hi ha tema, tampoc. No, qualsevol llibre. tema. Sí. Què se us No acut? sabem ni edat, ni sexe, ni feina... Bueno, No hi ha pistes. Home, com li agradaria que sigui el seu funeral, no? Molt bona. Pot quedar... Ja que estem. Sí. Bueno, també pot tenir relació. A mi m'agrada, Amb Vale, mesura... Sí. Vale. Ens agrada bastant. Va, doncs fins aquí el podcast d'avui amb la prèvia de Mesures Extraordinàries que tenim a la Mercè Arànega, al Francesc Ferrer i a la Mia Salapatau. La família, una comèdia brillant, divertidíssima i, com hem dit, molt entranyable. Nosaltres tenim moltes ganes de veure-la, espero que vosaltres també, i us esperem a partir del pròxim 28 de maig al Teatre Borràs, i les entrades estan a la venda a belanyambru.com. Moltes gràcies. Jo ja aniré, Sí, no? Per favor. Gràcies.